I mentrestant, el circuit de Barcelona-Catalunya ja s'està preparant per acollir una de les competicions més importants del món del motor. Per això, en el paddock ja es poden veure alguns dels camions dels equips del Mundial, unes tasques de muntatge que s'acceleren des d'avui mateix. Els treballs també s'estan fent en tot el traçat per tal de facilitar els serveis als aficionats. Des del divendres fins diumenge, l'espectacle de les dues rodes centrarà l'atenció. Durant aquests 3 dies es podrà gaudir dels millors pilots del món i fora de la pista el públic tindrà a la seva disposició diverses propostes, botigues i espais especials. A més, com ja és habitual, també se celebraran els certàmens de Moto2, Moto3 i Moto E, que completaran el programa esportiu del cap de setmana.